el que un treballa per aconseguir, perquè el que compta és el que entre tots aconseguim. Ells llavors aniran fent una manifestació. I per tant, aviam, manifestar-se és una forma de fer política. Com aviam, aquestes més de 160 entitats que es recolzen... Però els dos feu una manifestació, o sigui, en definitiva els dos acabeu sortint al carrer, no? Vosaltres sortiu dissabte... Sí, però... O sigui, és la traducció de sortir la gent. Un és el... un és per què surt al carrer. I la manifestació del... Com, per exemple, les manifestacions que han fet els estan fent els professionals, per què és? És perquè allò per lo que han estat treballant ells tant de temps no es desmunti. I la manifestació del carrer no és per canviar el sistema polític, és perquè els qui governen no governin en funció dels interessos del ric, sinó que governin per resoldre els problemes de la ciutadania. Hi ha, evidentment, moltes formes, i per tant, la més oportunitat... No s'han pogut sortir, no? Em sembla que part del malestar ve també per... Per això afecta tant els qui tenen feina com els qui no tenen feina. Sí, però vull que... No són dues protestes més o menys sincopades. El que estàs dient és exactament el que demanem nosaltres, que els polítics governin per la gent i no pels banquers. Però els polítics decidim nosaltres quins són. Bueno, una de les nostres reivindicacions és que volem decidir nosaltres i que els polítics executin aquelles accions que la gent decideix amb el vot. Quan un té un programa i després fa exactament el contrari, no és una perversió del sistema. Un segon, que ens estem enrevessant. Gala, que no té... Bueno, s'han dit moltes coses. S'han dit moltes coses. Els veïns us aneu organitzant sota el territori, no? D'una forma molt local. Sí, és organització al territori. Però, bueno, ens organitzem com puguem, com tothom, però d'alguna manera jo crec que cada cop més s'estan implantant com altres formes d'organització que també passen per la xarxa, i ara quan s'estava parlant de tot això estava pensant un poc en el lema aquest, no?, del carrer és nostre, que d'alguna manera per mi els moviments que neixen a internet també el que fan és dir la xarxa és nostra, i quan parlem de 2.0 parlem de que som els usuaris els que construïm la xarxa, no?, i ahir un poc també dir si els veïns, o sigui, som la gent que vivim a la ciutat, els que construïm la ciutat, els que construïm els barris, no?, els que fem com som, i jo crec que ahir tota forma d'organització és vàlida, i és, o sigui, totes les eines que tenim per organitzar-nos, i ahir és veritat que tradicionalment el moviment veïnal s'organitza més presencialment, però jo crec que cada cop més intentem aprendre dels nous moviments que van sortint, que ahir Democràcia Real ja és una... Sí, seria un exemple, però també continuar amb velles formes de fer, per dir-ho d'alguna manera, que són el trobar-se el territori. Sí, molt bé. Lluís, m'has demanat la paraula? Sí. Yo quería decir que nos venden o parece ser que no hay solución y que todo tiene que ser así, y no es verdad, sí que hay solución. Entonces, podemos tomar un referente que está muy recurrido, que es el referente de Islandia. En Islandia la gente ha salido a la calle masivamente, para el que no lo conozca, y... Hicieron una encuesta de si tenían que rescatar a los bancos, el pueblo dijo que no. Además metieron a la cárcel a los, y otros están en búsqueda de captura, a los banqueros que crearon la crisis. Se ha hecho una comisión social ciudadana que están redactando una nueva constitución. Y bueno, es un caso que no llega información de ningún sitio porque no interesa, ¿vale? Entonces, realmente sí que se puede, sí que hay arreglo, ¿vale? Y el arreglo lo tenemos, pasa por nosotros, ¿vale? Això és el que volia dir. Jo, si ningú té algú així que no es pot aguantar, aniria despedint aquest mini debat, taula rodona, i compartir així de sensacions, de malestar, d'emprenyamenta, però sapiguent que el dissabte i el diumenge ens podem veure al carrer i pensar com anar fent les coses. El 22 hi ha unes eleccions municipals amb tot el que això implica, i per la resta, doncs, crec que ha quedat clar que tenim internet, tenim la xarxa, tenim el contacte humà, i ara també tenim una tele, cal dir-ho. És veritat. Bueno, també donar-vos les gràcies a vosaltres, no? Sí, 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 sí
que a nosotros nos viene bien porque realmente tiene que extenderse todo esto, que la gente sepa que se puede salir a la calle. De fet, perquè hi ha alternatives. Hi ha alternatives. Hi ha formes de solucionar-ho. Mira, si hem fet una tele, podem fer, vaja. No, aviam. El que vulguem. Penso que és important que siguem tots conscients que no és inevitable el que està passant i que depèn, efectivament, sortir al carrer, del votar, del expressar, del manifestar, que sí que hi ha tal. Com deia abans, la setmana passada va presentar una moció en el Parlament, va presentar iniciativa, proposant alternatives. Qui, el primer punt de la moció, ja deixar en suspens. Ens estàvem despedint. Perdó. Tot això... Hi ha les pàgines web de tots ells, la informació, els podeu anar a buscar pues, o a la plaça o al Facebook o a internet o venir-se a reunir, llegir tots els documents. Jo crec que l'important és tenir aquests espais de discussió que amb les xarxes han facilitat, nosaltres amb la tele és el que intentem tenir i de fet aquest debat o aquesta taula rodona no l'hem ni organitzat nosaltres de la tele, no? Sinó que va ser una mica... ens van demanar aquest espai de discussió i hem creat així un moment on trobar-nos i anar-nos coneixent, no? També gent que a vegades doncs, ens veiem, potser hem parlat, però no, mai ens hem vist. I res, doncs recordar-vos que la tele necessita socis, necessita diners, perquè si no la tele durarà 4 dies i com que volem ser bastant independents i seguir... No us endompteu. No. No estem hipotecats, però perquè això continuï seguint viu, doncs ho hem d'alimentar entre tots, tant participant com heu fet avui, com ha fet tota la gent que ha estat aquí gravant i l'immens públic que tenim, i amb diners, vaja, ja està. Doncs més informació a la tele.cat i fins a la pròxima. Merci a tots per venir. Gràcies.